Lederman, que avui ha tocat al Minipop. Benvinguda a Tarragona. Moltes gràcies. Fantàstic el concert, ens ha agradat moltíssim. Doncs ho celebro. Jo he estat molt bé, adaptant-me tota l'estona perquè mai havia fet un concert amb nens i així, però estic contenta, sí. El format Minipop en si, què et sembla? Em sembla molt bona idea, perquè moltes vegades als pares els hi costa fer activitats amb els nens, no? I a part em sembla molt bé que els nens escoltin música, la música que s'està fent ara actualment, que no només escoltin música infantil, que està molt bé perquè els hi desperta tot, però que vagin a sentir música de tot tipus està molt bé. I tu presentes disc ara, vull dir, tu ets la música que s'escolta ara mateix. Com va aquesta presentació de disc? Doncs està anant molt bé, estic molt contenta. Va sortir el 4 de març i des de llavors que no he parat i tinc tot l'estiu ple, o sigui que pinta tot superbé. Genial. I si hauries de dir una cosa que diferencia el disc anterior amb el nou, què seria? Aviam, a nivell d'emocions estem més o menys allà, perquè el que he fet és traslladar el que jo he viscut i el que jo he sentit a cançons. Hi ha menys poemes musicats i crec que la producció és una mica més pop que el primer. El primer potser hi havia més aires de jazz i aquest s'ha tornat una mica més mainstream, crec. Però hi ha gent que diu que no, vull dir, en realitat jo vaig fent discos i que ho compari la gent. I has dit durant el concert que és difícil baixar a Tarragona. Com és això? Falta promotors, falta ganes, falta públic? Què passa amb els artistes de Barcelona? Per què no baixen a Tarragona? Doncs no ho sé. Jo he baixat algunes vegades, però sempre ha sigut com aquella cosa els primers cops com que patíem, no?, per si vindria prou gent. Ara els últims cops que he baixat sempre han anat molt bé, però no ho sé de què depèn. Potser sí que es fan molts festivals i molts concerts i jo no me n'entero, però fa molta il·lusió. A mi quan em van trucar del Minipop o quan vaig venir al campus fa 2 mesos em feia molta il·lusió per veure si aquí també la gent també li agradava la meva música, jo què sé, perquè jo, per exemple, a Girona o així, que es puja molt, o a Barcelona, que toco molt sovint, doncs ja ho sé, no? Però aquí a Tarragona doncs, tenia ganes de saber-ho. I em sento molt estimada, perquè ja he vingut 2 vegades aquest any i em sembla que vindré més, pel que m'han dit, però no ho sé. Supercontents de rebre't aquí a Tarragona de nou. Que m'apaga l'alegria i que s'endú la poesia que vivia en un... Fem els ràpids, sí? Doncs Tarragona és... Preciosa? La música és... La salvació? Judit és... Alegre? La millor cançó d'amor és... Uau! La que he escrit jo, perquè és la més sincera, que per mi, la millor per mi. Però això no és veritat, en realitat no és la millor del món, és la millor per mi. Però ara mateix no t'ho sé dir. I la pitjor? Quina seria? La pitjor cançó d'amor és les cançons aquestes que es fan com a xurros per vendre discos, que no tenen cap tipus d'implicació emocional. La última. El paper del lavabo, el paper de vàter, se col·loca amb la cara cap a fora, cap a dins de la paret. Cap a fora. Ets molt troica, tu. La última, tant de bo. Tant de bo s'acabessin els conflictes del món i paressin d'haver-hi aquestes morts innocents que no hi han de ser. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, gràcies. Estàs sonant